Hola, som de l'associació de gent gran del grup de majors de Melià Hotels Internacional de les Illes Balears. Una de les activitats que tenim en el nostre grup, gràcies al Consell de Mallorca, és l'activitat de teatre. Tenim el grup de Broc de Tardor Teatre, que assajam dos o tres dies per setmana a les nostres oficines. Llavors tenim puntat un petit escenari perquè tot sigui molt més fàcil i còmode. Damunt l'escenari s'ajunten un total de 1013 anys. Tots humans, el nostre director, actor, regidora, apuntadora, músic, els que ens passa música i tot. Bé, crec que el millor és que pugueu veure un dels assaigs que feim nosaltres en el nostre grup. Ui, i mos diguin clarament què és el que vostès en pensen del telèfon mòbil. Si estan a favor o en contra, i els diguin al nostre rei que mos estan escoltant ara mateix. Ja saben, el telèfon de sempre, 697-152-18. Hola, bon dia. Som de l'associació Amics de la Tercera Edat de Llubí. La nostra associació organitza activitats com supos que les feia totes, les associacions, tots els enfeis, gràcies a la subvenció del Consell de Mallorca, a la seva ajuda. Dins d'aquesta activitat que nosaltres fem, hi ha ball en línia, com hi ha gimnàstica, com altres altres, però avui ens farem una petita mostra del que és el ball en línia, del que fem dins dels nostres cursets de ball. Per tant, volem tornar a donar una vegada més gràcies i animar a totes les associacions que participin i fan coses. Passaríem major, que és una activitat molt sana i no l'hem de deixar de fer. Gràcies a tots. Hola, som Nos Dia, la presidenta de la Tercera Edat de Cinema. I degut al Consell de Mallorca hem pogut fer totes aquestes activitats. Ball de línia, pilates, gimnasi i excursions, hem pogut anar d'excursió. Bon dia, som els presidents de la Tercera Edat de Moró. I vos volia dir les activitats que feim en el poble i donem gràcies al Consell de Mallorca i a les persones que participen. Som l'associació de gent gran de Santa Eugènia i organitzem diverses activitats gràcies al Consell de Mallorca, tal com la Diada Floral a Lluc, Catedral del Vidre, a la Fortíncula, Museu de Fra Joaní per Serra, a Petra, i diverses més. Bones tardes, som en Guillem Mordlà, president de l'Associació de Persones Majors de Montuïri i estem avui en aquest magnífic local que tenim subvencionat el lloguer pel Consell de Mallorca. Aquí podeu veure el grup de persones que cada dimarts a la baixa venen a fer aquesta activitat de manualitats.
Com podeu veure, n'hi ha que fan ganxet, un fa un tapete, l'altre fa un jersei. Per exemple, en Antònia, què és que fa en Antònia? Bueno, faig una randa per una cortina. Jo faig una cortina tot el mes. Jo faig un xal d'estiu per quan comença a refrescar. Jo faig una bufanda, la faig per les meves metes. Sí, aquí se veu. Som la Pilar Mas, la presidenta de l'Associació de Persones Majors de Salqueria Blanca i Porta Petra. Gràcies al Consell de Mallorca podem dur a terme una sèrie d'activitats. I en aquest vídeo us presentem el que fem en el taller de manualitats. Hola, buenos días. Soy Valentín Pizarro, presidente de la Asociación de las Personas Mayores de Son Servera y gracias al Consell podemos realizar estas cuatro actividades como son baile de línea, baile de salón, informática y el Nordic Walking. Hola, somos la Asociación de la Gente Mayor de Sarrática y queremos agradecer al Consell la subvención que nos hace por esta actividad que le mandamos. Hola, buenas tardes. Jo soc la presidenta de l'Associació de la Tercera Edat de Sant Carrió i vos volia agrair en el Consell totes aquestes subvencions que m'heu donat, que gràcies a vosaltres podem fer tots aquests cursos. En Francisca ens encarregada, que ara vos dirà un poc que no sé què fer i vos volen dir moltíssimes gràcies. Jo soc encarregada de tots els tallers i estem molt agraïts de que vos subvencioneu i potenciau els tallers que fem. Fem informàtica, ball de línia, manualitats i gimnàstica. Som l'Associació de Persones Majors Canastra de Cap de Pere i fem classes de gimnàsia subvencionades pel Consell. Som de l'Associació d'Estrempedors d'aquí de Ses Quedones, que organitzem aquesta activitat gràcies al Consell de Mallorca. Hola, bon dia a tots, benvinguts. Som en Rafael Berger, president de la Federació de Jubilats i Pensionistes de Balears, com també president de l'Associació de Pensionistes i Jubilats de Tavilla. Bueno, vos hem de dir que estem agraïts en el Consell Jubilat de Mallorca, a l'Ajuntament i a totes les institucions que ens ajuden a realitzar aquest taller en benefici de les persones majors. Hola, bones tardes. Som en Joan, el president del club Els Padrins de Llucmajor. Vull aprofitar aquells moments per donar les gràcies al Consell Insular de les ajudes que m'ho donen, perquè si no
escuts no marxaríem. I al mateix temps, vull encoratjar els companyeros i companyeres que són president d'altres escuts que hi posaran les hores nostres i la paciència. Tots els escuts solen fer activitats de ball, de tot tipus. Nosaltres, a Llum Majorés, hem volgut fer una activitat que surt un poc de les altres. I ara vos vull presentar a un alumne d'aquesta activitat que se diu Cordà Cadires, que és en Julià, que està aquí. Au, Julià, teu és això. Bones tardes a tots els que m'ho veuran. Jo he pres a Cordà Cadires aquí en el club i us faré una mostra de tot, no de tots els dibuixos que podem fer, sinó d'un parell que tenc acabats i que són molt guapos. Jo m'agrada molt i de cada dia vull treure qualque dibuix millor o més guapo. Som l'Associació de Gent Gran de Pensionistes i Jubilats de Sant Gotleu i Can Capes. Organitzem aquestes activitats gràcies al Consell de Mallorca. Senyora del mar, bon dia, som l'Associació de Gent Major de Son Serra de Marina i avui hem fet les activitats de pilates. Pilates en feim dimarts o dies de llocs i el dimecres feim fisioteràpia. I aquestes activitats les feim gràcies en el Consell de Mallorca. Francisco Palmín, president de l'Associació de Tercera Edat de la Pobla, UDP. Fem aquestes activitats que veig degut i gràcies al Consell de Mallorca. Hola, bones tardes. Som el Santiago Sevillano, president de l'Associació Gent Gran Punta d'Aranet. Ara vos presentarem una sèrie d'activitats que duim a terme al llarg de l'any en el nostre club, subvencionades pel Consell de Mallorca. Aquesta és l'Associació de Persones Majors de Solivella i gràcies al Consell poden fer excursions i ball. Som l'Associació Gent Gran de Cala Ratllada. Som la gent.
organitzem aquesta activitat gràcies al Consell de Mallorca. Gràcies! En Manuel de la gent gran de Vall de Mosa. Estic contentíssim de poder-ho dir públicament i que me sentin de ben enfora. Gràcies a Don Llorenç, president del Consell de Mallorca, per les subvencions que m'ho donau per poder dur a terme les activitats que crec que són indispensables per la gent gran. Durant aquest curs 24-25, pensant fer, si Déu vol, gimnasi dues vegades per setmana, manualitats, adornos de Nadal i també un taller de cosidores que, a les festes de la Beata d'enguany, gràcies a totes elles i a Antònia del Carme, a Toti, varen fer un desfile de modelos cosits seus amb molt d'entusiasme, que això va ser una passada! També feim, durant el curs, un grapat d'excursions que mos donen molta vida. Repeteix, gràcies, Don Llorenç, per les subvencions. Soc el president de la tercera edat de Lloc Fas, de la Pobla, i feim aquestes activitats gràcies a les consells. Som el Patronat Obrer de Sant Josep i feim aquesta activitat gràcies al Consell de Mallorca. L'Associació de Persones Majors de Lloret fa aquesta activitat gràcies en el Consell de Mallorca. Somos el grupo de baile en línea de la JAC de las Planes de Mallorca. Organizamos esta actividad gracias al Consell de Mallorca. Gracias, chicas. Som els de la Federació de Persones Majors de Parafarana de Mallorca. I gràcies al Consell de Mallorca, les nostres associacions federades poden gaudir d'una més bona financiació per desenvolupar les seves activitats. També la federació poden fer el gran esdeveniment de pujar a Lluc per el mes de maig, que el convertim en la gran pujada de part forana. Moltes gràcies i molt d'anys a totes les persones majors. Aquí, en el Club Gent d'Inca, som molt actius. I nosaltres som... Gent d'Inca! Bon dia, som l'Associació de Persones Majors de Sant Macià. Feim diferents activitats, bany de línia, novedats, gimnasi dos dies de setmana, petanque, molt d'any a tots.
Buenas tardes a todos, soy Toni Balaguer, presidente de la tercera edad de Andrach y Puerto. Entonces estamos viendo una baile de salón, pagado por la actividad, subvencionado por el Consejo de Alex. Hola, som de l'Associació de Persones Majors de Sant Joan i gràcies a l'Esconsell de Mallorca tenim aquestes activitats que molt encanten. Tenim ball en línia, gimnàsia, coral i pensem fer moltes coses. Jo som en Maria, segur que molt me coneixeu, però a vegades que no me coneixeu. Som la presidenta de la tercera edat i això tenim que hem de fer un tregui d'un esforç i un cop de la societat i pensar que ens l'hòstia no hi ha plan. Som la presidenta de la gent gran de Porta Comú. Hola. Soy la presidenta de Rey Grande de Oceta. Damos las gracias al Consejo de Mallorca por poder hacer estas actividades. Hola, bones. Som en Tomeu Coll. Som el president de l'Associació de la Tercera Edat de Colònia. I fem aquestes activitats. Fèiem pilates, fèiem gimnasi, fèiem ball de salón i fèiem ball en línia. Gràcies al Consell, les seves ajudes i això, podem fer aquestes activitats. Gràcies. Hola, som la Margalida, la presidenta de l'associació Gent Gran del Cudi. Aquí teniu una mostra de les activitats que fèiem. Gràcies al Consell de Mallorca, que sempre està al nostre costat. Moltes gràcies.